Per un ajuntament, contractar serveis com la llum, els equips informàtics o assegurances requereix d'un llarg procés d'adjudicació que ha de ser obert i transparent. Amb l'objectiu de facilitar i abaratir aquesta tasca, sobretot als pobles petits, l'Associació Catalana de Municipis posa a disposició la central de compres del món local. La central de compres és un projecte ja consolidat de l'associació que posa a disposició dels ens locals el fet de poder adquirir productes i serveis doncs amb un estalvi econòmic molt important i també facilitant els, els procediments de, de contractació. Garantint la seguretat jurídica de la, de la contractació, és a dir, garantint la transparència, la publicitat i la concurrència amb les licitacions, però alhora permetent que els ens locals puguin adquirir productes o serveis d'una forma ràpida, d'una forma segura, i tenim també eh, sensibilitat amb la, amb la indústria local. Els ajuntaments, sobretot els ajuntaments petits, i aquí a Terres de l'Ebre la gran majoria són ajuntaments eh, petits, ens serveix molt eh, perquè unint els esforços de, a través de l'Associació Catalana de Municipis obtenim primer que res uns, eh, uns serveis molt més barats eh, de cara als nostres ajuntaments, que vol dir de cara a la nostra ciutadania, i també de més qualitat. A les comarques de l'Ebre hi ha 40 ajuntaments, el 70% dels del territori, que compren algun producte o servei. De moment se n'ofereixen nou, des dels equips informàtics al gas natural, passant per les assegurances. L'electricitat és el servei més demanat pels ajuntaments, entre ells el Rapitenc. De comprar directament Natros la Llum a comprar-ho via ACM mos suposarà el Rapitenc-Rapitenc, que rapitenc és un estalvi de 40.000 euros, eh, i a part hem tingut la facilitat de tot el procés administratiu eh, i està fet eh, per part de l'ACM. Roquetes, Alcanà, Santa Bàrbara i Moradebre són els ajuntaments que més serveis contracten. A Catalunya fan servir la central de compres de l’Associació Catalana dels Municipis fins a 942 ens locals.